Estem a punt per començar l'assemblea de primària, avui que és el segon dia d'escola, i una de les feines importants serà fer la reunió de pares, que aquest any la farem diferent, la farem tots junts. Heu vist que ens hem preparat una mica de guió amb les mestres de primària de l'escola Gafarró, com volem fer-ho, però volem que vosaltres hi participeu i ens ajudeu a fer-la. Hem de trobar els nostres fills. Hem de trobar els noms dels fills. Què vol dir? Per colors.